Som els nens del 5è de l'Escola Sant Joan de Calassant i us explicarem com hem treballat el tema de la gravetat. El nostre interès era estudiar per què els astronautes sembla que surtin a la Lluna i a l'espai, però a la Terra no. Per fer-ho vam estudiar diferents aspectes. En primer lloc, vam buscar la diferència entre la massa i el pes i la definició del pes. La definició del pes ens va portar a la gravetat i vam buscar la biografia d'Isaac Newton. Després vam fer uns quants experiments a classe i per últim ens vam imaginar com seria la vida sense la gravetat. Per fer-ho vam buscar uns quants vídeos de l'Estació Espacial Internacional. Bàsicament hem fet 3 activitats diferents per buscar la gravetat. Cerca d'informació a internet, experiments pràctics i visualització de petits documents sobre la ISS. També hem partit dels coneixements previs, és a dir, tot el que sabíem del tema. I hem fet un gran treball de grup a classe. Per fer-ho hem fet diferents assignatures: matemàtiques, llengua catalana, ciències, plàstica i TIC. Ara us deixaré amb els meus companys i companyes que us explicaran més detalladament tot el que hem fet. Hola, jo em dic Dina i us explicaré el primer punt de l'índex, estudi del pes i diferència entre massa i pes. Per començar, un dia a classe la senyoreta ens va preguntar quin era el nostre pes i tots vam respondre un número i la paraula quilos. Un nen va dir 40 quilos, un altre 35. Una nena va dir 50 quilos i una altra 45. Però això és un error que es diu popularment, perquè el que vam respondre correspon a la massa, que és una magnitud que hem estudiat a matemàtiques. Diferència entre massa i pes. Així, la massa és la quantitat de matèria que té un cos i s'expressa en quilos. El correcte seria dir tinc una massa de 45 quilos i no jo peso 45 quilos. El pes és una força que resulta de multiplicar la nostra massa per la gravetat. Què és la gravetat? La gravetat. Sabien que a la Terra hi actua una força que fa que ens sentim atrets cap a la superfície terrestre. Aquesta força és la gravetat i actua com si fos un imant gegant. A la Terra la gravetat és de 9,8 metres partit per segon al quadrat, que és la unitat com s'expressa la gravetat. I ara us deixaré amb la meva companya que us explicarà més coses sobre la gravetat. Hola, em dic Melina i ara us explicaré la història d'Isaac Newton. A internet vam buscar qui va ser Isaac Newton, què va fer i com. Vam trobar que va ser un físic, matemàtic i filòsof anglès del segle XVIII. La història explica que un dia estava al jardí de casa i li va caure una poma al cap. A partir d'això, diuen que va fer la llei de la gravetat. Vam fer altres activitats, vam omplir un quadre amb les gravetats dels diferents planetes. Vam buscar les respostes a 2 pàgines web, on vam trobar els resultats similars. Després vam respondre unes preguntes en relació a la informació que havíem de buscar. Quin és el planeta amb la gravetat més gran i quin amb la gravetat més petita? Júpiter és la que té la gravetat més gran i Mart i Mercuri la gravetat més petita. També vam calcular el nostre pes als diferents planetes. A la Terra, la gravetat és de 9,8 metres partit per segon al quadrat. Multiplico la meva massa per la gravetat. El meu pes seria 392 newtons. A Mart, on la gravetat és més petita, el meu pes seria de 144 newtons. A Júpiter, on la gravetat és més gran,
El meu pes seria més del doble que a la Terra, 992 quilos, clarament 6 vegades menys petita. I així vam obtenir la resposta de per què els astronautes sembla que surin a la Lluna. Perquè la gravetat de la Lluna és molt més petita que la de la Terra, unes 6 vegades menys. Ara us deixaré amb la meva companya. Jo em dic Madre i us explicaré el quart punt de l'índex, que són els experiments que vam fer a classe per comprovar que existeix la força de la gravetat. N'hi ha 5, però només n'explicaré 3. El primer és el del cèntim i el llimó. Vam ficar un llimó en un recipient gran amb aigua i vam posar un cèntim a sobre. Vam observar que el llimó gira i el cèntim queia al fons del recipient per la força de la gravetat. El segon és el de l'ou a l'aigua. Vam posar un ou dins un recipient amb aigua. L'ou es va enfonsar. Després vam anar afegint sal a l'aigua i cada cop va anar adquirint més pes. D'aquesta manera, l'ou es va desplaçar cap amunt. El tercer i l'últim, vam agafar una llauna de refresc buida i vam observar que si li peguem cops, cau o bé recupera la seva posició vertical. Depèn de la intensitat del cop. Després hi vam afegir aigua i vam intentar que s'aguantés de costat. Vam observar que amb una tercera part d'aigua la llauna s'aguanta en equilibri perquè el centre de gravetat queda sobre el punt de recolzament. Ara us deixaré amb el meu company que us explicarà la gravetat. Hola, bon dia, em dic Hamza. I us explicaré què és la gravetat. Vam voler anar una mica més lluny i ens vam plantejar què passa a l'espai. Hi ha gravetat? Per saber què passa a l'espai, vam investigar conmigo els astronautes de la ISS. Vam veure uns petits vídeos. La ISS, Estació Espacial, la ISS és una estació espacial permanent en òrbita al voltant de la Terra a uns 360 quilòmetres d'alçada. Hi ha astronautes de diferents països. Als vídeos vam veure que tot sonava fins i tot ells i que la vida allà dalt era molt diferent. Llavors, què passa? Si recordem la definició de pes igual a la massa per la gravetat, podríem pensar que no hi ha gravetat, perquè la massa no pot canviar. Hola, em dic Ludmila i us continuaré explicant què és la gravetat. Si no hi hagués gravetat, la ISS no podria orbitar al voltant de la Terra, perquè desapareixeria en línia recta o qui sap. Vam continuar indagant conjuntament amb l'ajuda de la mestra i vam descobrir que els astronautes i tot el que els envolta experimenten una sensació d'ingravetat. Estan en caiguda lliure, és a dir, no experimenten res. La gravetat fa que la ISS vagi caient, però aquesta força es contrarresta amb la velocitat d'uns 26.000 km/h. D'aquesta manera, la ISS va orbitar de manera constant al voltant de la Terra. Per imaginar-nos una mica aquesta sensació de caiguda lliure, podem pensar en l'atracció Huracán Cóndor de PortAventura. Quan comença a baixar, notem que el cul se'ns aixeca del seient. Aquesta és la sensació que experimenten els astronautes a l'espai. I el que hem après durant aquest projecte és que la gravetat és una força constant que actua sobre tots els cossos. La massa i el pes són conceptes diferents. El pes varia en funció del planeta o astre en què ens trobem. La massa no varia. Tots els cossos tenen un centre de gravetat que els manté en equilibri. A l'espai hi ha gravetat. La gravetat és la sensació de no experimentar el pes. La senten els astronautes en òrbita. I per últim us deixem amb algunes de les idees d'una redacció que vam elaborar conjuntament a l'aula on hi apareixen idees de tots els alumnes de la classe. Esperem que us hagi agradat. Gràcies.
Sí.